Bon dia. Els catalans som un poble que hem rebut de valent al llarg de la història i això ens ha fet ser massa prudents, porucs. Aquesta por ens l'hem de treure de sobre, ens l'hem d'expulsar. I quina és la millor manera de fer-ho? Doncs parlar en català sempre, amb tothom, amb fermesa, amb seguretat, amb convicció. I quan dic parlar-lo a tothom, vull dir especialment aquells que no el parlen, aquells que no l'entenen, perquè serà l'única manera que l'aprendran. I llavors diran, caram, aquests catalans, que n'estan d'orgullosos de la seva llengua. Jo vull ser com ells, jo vull parlar com ells. I així serà com salvarem la nostra llengua, amb orgull. Moltes gràcies i visca Catalunya!